Sempre tinc cura de les meves relacions, tinc instint i necessitats, però no em va fer-ho com Picaflor. I encara que hi hagi afecte, ell ja no és el meu amor. I em pregunto, per què t'espero? Tu estàs amb una altra fotent. T'has enamorat d'una noia a qui li vas donar tot, mentre jo patia. I sé que tant et fa perquè has d'avançar, vols trobar-me en altres, saciar la gana que vaig deixar a la teva boca. La meva empremta és molt profunda i seguiràs buscant-la amb pressa. Per què ets tan orgullós de no torçar el teu braç? Per què segueixes amagat sota l'ombra dels teus amics? Digue'm, et molestaria si el meu cos fora aliment per a altres? Et donaria això igual sabent que tu busques sexe en altres i que jo estic en desavantatge perquè sóc més forta que la teva pulla? És injust lligar-me amb escrets. També és injust demanar-te res, però jo no em vaig mereixer els teus tripijocs, ni que menysprecis. Que injust sentir que et traeixo quan està vist que tu aprofites qualsevol moment és bo per mullar. No dius res d'aquell amor. Per què estic esperant el teu retorn? Per què no entenc que tens por? Per què els teus amics són més importants? Per què mai em vas valorar?